El lleó petit acabat de néixer ha viscut les primeres festes de Misericòrdia i ha tret nombroses mirades al llarg del recorregut del Seguici Petit. Entre els infants n'hi ha que consideren que és el seu element festiu preferit. M'agrada el lleó. El lleó. El petit o el gran? El gran. A mi la Brívia. M'ha agradat els gegants i el que més m'ha agradat ha sigut la bitxeta. Tenim família aquí a Reus i sabem la tradició i ens agrada molt els gegants. I han vingut a passar les festes. Des de l'Ajuntament, una vintena d'agrupacions amb balls i elements festius han iniciat la cercavila del Seguici Petit. Acompanyats dels músics de l'Aula de Sons i de la banda de música del Pare Manyanet, han recorregut els carrers més cèntrics de Reus sota l'atenta mirada dels més petits. També els participants s'ho han passat d'allò més bé. A mi m'agrada sortir a ballar cerculets perquè de petita m'agradava molt i sempre m'ha agradat i quan van dir que podia ballar em va fer molta il·lusió. A mi m'ha agradat perquè de petita sempre anava a mirar els balls i m'agradaven els vestits i vaig apuntar-me. Doncs a mi m'agrada participar perquè penso que és més bonic viure la festa major des de dins que des de fora. Ens agradava molt aquest ball perquè hem de picar amb força. El que més ens agrada són les cercaviles i el ballaplaça, però tot i que cansen una mica ens ho passem molt bé. La cercavila ha acabat a la plaça del Mercadal on s'han fet els balls de lluïment.